Hola, què tal i benvinguts al Som Aquí. Avui som divendres. El divendres ja sabeu que fem un repàs de lo millor de lo millor de la setmana, que aquesta setmana, déu-n'hi-do, però la setmana vinent. Oh, la setmana vinent. La setmana vinent ja començarem parlant del Festival de Jazz. Sí, perquè ja hem sentit alguns concerts, ja hem anat a alguns concerts, però encara queda el Picnic Jazz i altres concerts a destacar. Tindrem aquí la Susana Carmona i a veure si porta samarreta. És el dubte que sempre tenim cada any, a veure si porta la samarreta posada. Perquè una cosa és que la porti ensenyant i l'altra posada. Així doncs que fem una crida des d'aquí, tens tot el cap de setmana, Susana Carmona, per anar-te provant la samarreta talla S, si pot ser. Doncs dilluns ho veurem. Ara, el resum. Mira, mira. Doncs sí, ara toquem el tema dels fets paranormals, aquí els som aquí en directe, quan és la 1:03, per això, Eva, sisplau, el control de vies de so, posem una mica de música de... potser t'has passat una mica, és molt de misteri aquesta música, si de fet posa la pell de gallina. Parlem amb el professor Van Lunchen, ho dic bé? Què tal, bona tarda, benvingut. I amb Alfredo Ruiz, què tal, bona tarda. Molt bona tarda. Molt bé. Són especialistes en fenòmens paranormals, investigadors del més enllà de descobrir doncs, el que hi ha amagat, no? I donar-ho a conèixer. I ens van insistir moltíssim, ara sembla una mica el Iker Jiménez, ens van insistir una miqueta, bienvenidos a la nave del misterio. No facis bromes. Ah, no, bueno, com que el programa és així com informat. No. No faríem bromes. Jo ho faig per fer-ho una mica més distès. Fes la introducció real del que està passant aquí i jo evitaria les bromes. No, és que de fet desconeixem, jo ho feia una mica distès per l'hora. En fi, desconeixem el per què han vingut i han insistit a venir. De fet, diuen que hi ha un cas que va passar, un cas real, aquí a les instal·lacions de Canal Terrassa. Canal Terrassa Vallès. Endavant, ens ho podeu explicar, sisplau? Hombre, pues, va morir la dona... Que és que m'agafen els nervis. Però... Caso Skeletor. Sí. Caso Skeletor. Professor, es troba bé? Espera't un momento. Sí. Plató del Som Aquí, una... aproximadamente una del mediodía. Caso Skeletor... Ja. Aviam, és que jo ho deixo gravant, això s'ha de deixar gravant. Ho gravem tot nosaltres. No cal que gravi, que ja li passarem el cop. Un moment. Perdoneu un moment. Estan entre nosaltres i... Què acaba de caure? Què acaba de caure? Ensenya la càmera, ensenya la càmera. No, acaba de caure una pala. Vale, perquè... Això és exactament el que portava la dona de la neteja el dia que va morir. Aquí va morir una dona de la neteja. Aquí. Van trobar l'esqueleto, ja no estava en avançat estat de putrefacció. Estava l'esqueleto, per això li diem el cas esqueletor. Ai. Espera, un moment. No, sí, Rieté. Perdoneu, això no estava preparat. Aviam, per favor. Aquesta pilota era la pilota amb què el seu fill, de 2 anys, jugava. Le dejava entrar aquí d'estranquis, a los platós, no. Le dejava entrar aquí d'escaqueo al plató. Ah! I allà és quan la volien fer... Què has notat? No. Has notat alguna cosa? Igual estava ella asseguda aquí, No. De debò, això no estava preparat, Una pota trencada de la cadira... No te digo yo... Aquí ho deixem. Bueno, aquí estan pasando cosas muy extrañas. Caso Skeletor. Aquí murió... No, momento, que esto es muy serio. Aquí murió una mujer de la limpieza. Deixem les proves del... No la encontraron nunca hasta que encontraron su esqueleto con el recogedor y con toda la actriz de feina. Un moment. Y misteriosamente, sí. Está todo limpio cuando no tiene mujer de la limpieza. Algo es extraño, pero cada día está todo como una patena, brillante. Sí, profesor, ¿quién limpia? ¿Quién limpia? ¿Quién deixem? ¿Quién limpia para que esté todo esto tan impoluto? Una mica de respecte amb la dona de la neteja que tenim aquí, amb l'equip de neteja que tenim aquí. Hemos estado haciendo un trabajo exhaustivo aquí, nos han dejado entrar porque la gente estaba asustada. Se oyen voces. Però heu fet una investigació aquí sense demanar permís? Hem fet una investigació. Quan s'ha d'investigar, s'ha d'investigar. No cal permís ni ostres. S'ha d'entrar... No, perquè està en joc la vida de gent. I què heu fet? Està l'esperit arran de persones. Caso Skeletor... Aquest és l'esqueletor? No, és... Exacte. És l'esqueletor, no, va ser el He-Man. És l'esqueletor, per això li llamamos Caso Skeletor. Pon les imatges, realitzador. S'ha de veure tota la investigació. Però un moment. Molt bé. No cal el detall de l'esqueletor. Poseu-lo en Cairon, també. Ríete, Lupas, ríete.
Ríete, Lupas. Patiràs, aquesta nit patiràs. Un moment, bueno, aviam, començarem amb les amenaces. No, jo no, és que estic veient a la dona de la neteja que està per aquí caminant. Se nota la presència. Si hemos grabado psicofonías, se notan cosas. Un moment. Ríete. Espereu. Ha caigut algo? Ha caído una cosa, pero... Pasan cosas, que no os dais cuenta que llevan días pasando cosas. Están entre nosaltres, fa molt de temps, si no se heu donat compte. ¿Y eso? Pues esto es del más allá. Hay fragmentos que vienen del más allá. Este recogedor, ¿a que no lo habíais visto nunca, este recogedor? No, la veritat és que no. De fet, està molt ruñós, està bastant... Mira. No paran de tocar los cojones. No paran de llançar. Però això està bastant ruñós, eh? Coño, porque era la mujer de limpieza. Hostia, sí. Esta es la mierda que dejáis vosotros. Ya. Esta es la mierda que dejáis vosotros. Podem veure l'exemple... Sí, endavant. Llença el vídeo. Señor realización, ponga nuestra investigación. Un moment. Señor realización, no. Señor realizador. Ponga... Sí, está todo grabado. Está bien. Está todo grabado. Caso Skeletor. Vamos a ver la investigación. Cállate ya. Caso Skeletor, día 3, en Granachas del canal Terrassa Vallès. Som McKayham. Jo soc Stuart, esperen avistaments i éssers del més enllà. Estem estudiant un cas escalofriant que fa molt temps que va passar. Has sentit això? Això la gent clar. No ho sap, però això són coses que estan passant aquí als engranatges. Vull que enfoquis aquí. Aquí ja la mà, clarament, l'estàs enfocant. Esta mà és que una dona va morir en estranyes circumstàncies, no? Sí, Stuart? Mentre estava parint. I aleshores de les que era la dona de la neteja. Aquest era el cas de l'Hospital del Tòrax. De veritat. Aquí, la dona de la neteja del canal Terrassa Vallès es va suïcidar en esta habitació, en los engranatges. Aquesta mateixa sala. Notem... Com poden notar vostès... Se senten sorolls, crujidos de maderas... Anem... Has oído? M'acaba de caure una cosa. Has oído? M'acaba de caure un penjador. Diuen que aquesta dona... Penjar... Va morir penjada. Això segurament vol significar alguna cosa. Volem que veieu una cosa escalofriant. Deixa això, si us plau, Stuart. Cago en la hòstia. Però no tenim por. Ja ho veieu? Aquesta cara no hi era? Vull que la... Mireu, observeu, eh? Aquesta cara no hi era. Aquesta cara... Això ha aparegut fa relativament poc temps. Jo puc analitzar... I estic veient dintre de la quarta dimensió que és una cara d'una gent que ha patit molt. Coño, como que se suicidó. Aquesta dona era la neteja i li pagaven molt bé, treballaven molt a gust aquí en el canal Terrassa Vallès i un dia se la encuentran muerta. I esta cara no estava. Anem a avançar. Bueno, ya, sí, está claro, es escalofriant. Lo millor es que ara ja no hi ha una neteja aquí a Terrassa Vallès, però està tot net, impolut. Bueno, esta sala está un poco de mierda. Es aquesta sala que va ser on va morir la senyora. Anem a veure dónde trabajaba ella, dónde se escondía para descansar. Día 4, caso Skeletor, engranajes del canal Terrassa Vallès. Anem a la boca del lobo. Anem a la boca del llop, com aquí diu el meu company Stuart. On descansava aquesta... Aquesta madera no estava aquí. Aquesta madera no estava aquí. Això no estava aquí. Esta madera no estava aquí. Bueno, és igual. No, ens ho està posant difícil. Està, ella està present. No, està fent força perquè no vol que entrem. Però vamos a entrar. Vamos a entrar y lo vamos a enseñar. Estás poniendo la pierna. Ah. Vale. Aquí és on ella venia a descansar, ja ves tu. Aquí feia l'entrepà, aquí descansava, aquí feia la siesta. Així traten en el canal Terrassa Vallès a la gent que ve a netejar. Les esconden aquí. Impressionant. Que és aterrador. He visto algo? He visto algo, Stuart? He visto algo. Sí, ¿he visto algo? Mira, ahí está. Momento, coño, no te vayas tan lejos. Que corremos peligro. Para que hayan cosas. Noto escalofríos. Tengo los pezoncillos duros. Y esto es porque está por aquí la nuestra dona de la neteja, que se decía, Stuart, ¿cómo se llamaba? Es de ella Karma. La Karma. Karma Fondevila. Karma Fondevila. Y un día desapareció. A las horas hemos grabado con esta grabadora una psicofonía que quiero que la pongáis en plató. Ponerla. Caso Skeletor. Sí, és la mateixa persona. Reiros. No. Reiros. Té noms i cognoms, eh? Ridoms. Karma Fondevila. Karma, és important. Karma Fondevila, jo, que sàpiga, no tinc constància de que hi hagi una dona de la neteja que es digui Karma Fondevila. Bueno, perquè així tracteu vosaltres a la dona de la neteja que ni sabíeu qui era. Ni sabíeu. S'està enfadant. S'està enfadant. Per què s'està enfadant? Perquè s'està... Mira.
Un moment, parem un moment. No, estan passant coses. No us doneu compte del que estan passant aquí? Sí, tranquil. No, és que aviam, l'escombra, que segurament devia ser de Carme Fondavila. Por supuesto. Tot Claus Jensa. Sí. Carme Fondavila. Sí, perquè no la vau respectar. Por supuesto. Avui. No us doneu compte que és evident el que està passant, que aquesta dona la veu deixar abandonada de la mano de Dios. Estem en perill. En avanzado estado de putrefacción hasta que llegó a esqueleto. Sí. Bueno, escolta, mira, caso Skeletor en tota regla. Pon la psicofonia, hòstia. No, això, anem a escoltar... Posa la psicofonia. Aquí ens sentireu molt clar, aquí. Segons entres en el vídeo... Silenci, per favor. Que donau pas a una psicofonia. Anem-la a sentir. Silenci. Ah, aquí. Ajudeu-me. Para la psicofonia. Ha dit ajudeu-me. Jo no he sentit res. Ha dit ajudeu-me. Podem tornar a sentir la psicofonia, sisplau, companys? Posi-la un altre cop, sisplau. No. I silenci, absolut, perquè jo no he sentit res. Ah, aquí. Ajudeu-me. No. Finiquito. No. Diu ajudeu-me. Finiquito. Hòstia, que no diu finiquito. Però si no sentem res. Pon-la per el meu. Sisplau, per tercera i última vegada, torneu a posar. Però calleu, sisplau. Que no, que diu ajudeu-me. El que passa que el diu al revés. Al revés, ajudeu-me, finiquito. Ajudeu-me. No sento res. Se nota una... No se sent res. Pot ser una... Hi ha una desvariació de l'espai-temps. És possible que... Bueno, que sigui una... Escolta, heu fet... És possible que ell rebi... La psicofonia és una cosa molt personal, intrínseca en la persona. És possible que ell... Ajudeu-me, help. La dona s'estava morint i nadie iba a rescatarla. I le debían el finiquito. I bueno, és possible que hi ha una construcció que feu vosaltres. Coño, que se oye, lo que pasa no, que... No, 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 no. Bueno, tenim més investigació, ja es veu l'esquelet. No, no, és que... Tenim més documents sobre la investigació que vau fer? Sí. Senyor Realización. Realizador. Bueno, yo lo digo como me sale los huevos. Cas Skeletor, engranatges del canal Terrassa Vallès. Estem endinsant-nos. Sembla ser que hi ha gent que... Ha vist coses. Estua? Hi ha gent que ha vist coses, ha sentit, ha vist ombres, inclús han trobat motxos mullats. Sí, motxos mullats. Perquè aquí fa uns quants dies que no tenen aigua. L'han d'agafar embotellada. Vamos, que parece ser que... Mira, aquí hi ha dos nois, anem a preguntar-los. Perdón. Parece ser que estos son... Trabajáis aquí en el canal Terrassa Vallès, ¿no? Sí. Heu sentit parlar del cas Skeletor, ¿no? Sí. Bueno... Coneixeu a Carme Fondavila, la dona que va morir aquí, la dona de la neteja? Hem sentit alguna cosa. Ves, aquí... Han sentit alguna cosa. Serà perquè treballen aquí, clar que han sentit alguna cosa. Esta mujer se suicidó, se desapareció en estas circunstancias. Se van trobar al batí... Se dice que los trabajadores de aquí del canal Terrassa Vallès ven sombras y notan presencias extrañas. Y puede que ellos... ¿Habéis visto algo? Home, hem vist ombres, però... ¿Lo ves? Molts, porque son morts. Ha dit morts, porque son morts. Quizás están muertos los trabajadores del canal Terrassa Vallès. Quizás estamos en una dimensión que la gente está muerta. Y quizás no lo saben. Y no lo saben. Puede que esté muerto. Quizá. ¿Lo veis cómo están? Igual estén parlant amb morts. Jo estic veient en la dimensió que toca, però posis les ulleres, a veure si és vostè, ens veu a nosaltres, perquè nosaltres sí que estem en aquesta dimensió. Estuare, eres tan lince, no se te escapa ni una. A mi no se m'escapa perquè és molt difícil trobar la dimensió en la que es troba aquesta senyora, la Carme. Però la trobarem. Arribarem a l'entrellat. Ho veus ara? Sabrem què va passar aquí en el canal Terrassa Vallès. Un cas escalofriant, una dona netejant... Però tu digues si ara veu les ombres que veies abans. Que se suïcidó. Caso Skeletor. Per què li llamamos Caso Skeletor? Les veig. Veus? La veu. Aquest noi les veu. Aquest noi té alguna cosa dintre que li permet veure a la Carme Fondavila. Celebrem l'entrellat de tot això. Ja heu escoltat la psicofonia. Ara veureu aquesta imatge que vam gravar en una habitació buida, vam deixar la càmera i es va veure això. Punxa! Seguint unes pistes d'ectoplasma, hem trobat que en aquella sala d'allà, en aquests moments, hi ha un esperit. En aquell altre cantó, ara mateix, estan fent com un programa. Però no hi ha ningú. Potser no ho veieu. Ara així, si us poso un 3D, a la quarta dimensió, podeu comprovar com estan parlant pels micros, estan fent una tertúlia. Una tertúlia potser d'un altre món. No ho sabem. Però hi ha esperits. Els estem veient i vostès, amb nosaltres, ho estan compartint. Aquí hi ha misteris. I us assegurem
que McKayham i un servidor, l'Stuart, els arruinarem tots. Operació Skeletor. Aviam, en tots els respectes, estic veient que quan feu investigacions canvieu els noms, també, no sé per què. Perquè McKayham és... És el nom de guerra, perquè estem dintre. I no ens agrada descobrir-nos el massa allà. Escolteu, amb respecte a tota la gent que es dedica a això, que es dedica a investigar i a descobrir el més enllà que vosaltres, de fet... Ríete. Si no paran de caure coses i... Tienes nuestra presencia aquí, ¿eh? Sí. O estamos tirando algo nosotros. Nosotros no estamos tirando res. Mira, un altre recollidor, De què te mana aquí? Marc, vine un moment, sisplau. Vine un moment. No, és que no... Això no em fa cap mena de gràcia. A mi tampoc, però a mi tampoc. ¿Qué me estoy riendo yo? Vine un moment, sisplau. ¿Qué me estoy riendo yo? Mira todos los utensilios de limpieza. ¿Me estoy riendo yo, Lupas? No me estoy riendo. ¿Vols parar de tirar coses ja? Bueno, no sé. És que no sé. Estava en el guió. No estava en el guió. Amb aquestes coses no juga, amb aquestes coses... Con esto no te ríes, con esto no hagáis bromas, ¿eh? No. Que está tirando de la cosa. Bueno, está tirando, home, mira. No juguéis con esto. No. Con esto no se juega. Aquestes coses no les poseu, és així. Però ens esteu prenent el temps vosaltres. Posa't i mireu. El maleficio está aquí. El maleficio está aquí. El maleficio ha llegado. Caso Skeletor. Suéltame, Lupas. Caso Skeletor. Habéis desatado a la fiera. La mujer de la limpieza vendrá. ¿Qué haces? Te mira este la cara de este. Caso Skeletor. Habéis desatado a la fiera. Señor Skeletor. Creieu que això és broma? Un moment. No, és que mira que ha llançat. No, feu un pacte. Marc, ja pots marxar amb l'escombra. Feu un pacte. Feu una altra investigació. I si és creïble, llavors ja us demanem disculpes. ¿Quieres que vayamos a fondo con el caso Skeletor? Sí. Però això que heu fet avui, això que heu ensenyat avui, no s'ho creu ningú. Com que? Ara ja vendríem amb el material. Ai, la psicofonia, què? Ya vendríem amb el material. Mira, nos reemplazas a que vengamos aquí, que te vas a... Os vais a cagar. Audiencia del Som aquí. Però deixa l'audiència, que no t'ha fet res. No, ellos son implicados. Ellos saben que aquí se murió una mujer. ¿Com se llamava? Carme Fondavila. La Carme Fondavila. Té nom i cognom. Vale, no le hicieron caso. Moment. I murió. Sí. Tristament. Caso Skeletor. Os vais a cagar, Lupas. Jo crec que tens més futur. Volveremos con más pruebas. No me toques. Tens més futur. I encima ese tirando cosas. Professor, té més futur vostè fent de Jesucristo Superestar. Se me ponen los pelos de la boca, coño. Té més futur fent de Jesucristo Superestar, ja li dic, eh? Tu ríete! Gràcies. Mireu tota la gent. Ai, mireu. Doneu-s'hi peixet, també. Ara la quarta dimensió. Aquesta nit, sobretot, mireu a sota el llit. Ja està. Carme Fondavila. Sí. Volveremos. Queda fet, eh? Queda dit. Vinga. ¡Habéis desatado la fiera! Escolta, un moment. Deixa-la. És que l'horari... Vale. No permet aquestes panxes. Vamos, yo no quiero estar aquí. No, molt bé. Això mateix. Molt bé, tornem aquí. Deixeu-los estar perquè... Ja volverem. Sí, el micròfon és nostre. Sí. La gravadora. Sí. Ja volverem. Ja vigileu. Dona'm la gravadora. O s'ho fan llarg. Hola! Jo m'enduc les pinces perquè em falten per estendre la roba. Sí, molt bé. Que vagi bé. Això mateix, per davant. Molt bé. Un dia més, programa de nivell, aquí el Som aquí, i escolta, deixa'm saludar el Marc Riera, que està ensenyant l'esquena. Saluda, Marc, pots saludar, eh? Pots saludar. Que està col·locant el micròfon als convidats. Ja està, Marc, és que tu aprofites ja l'ocasió per xupar càmera. Bé, atenció, saludem a Francesc Novell, que el tenim aquí al costat. Hola, què tal? Bona tarda, molt bé, i tu? Avui no parlarem d'esports. Home, si vols parlem. Podríem parlar, de fet avui hi ha un partit de Champions. Que podríem parlar... Podríem parlar esperant que el Manchester doni alguna alegria, o no, o el Madrid. Escolta, no, però venim a parlar de música. Sí. Fixa-t'hi, quin tocata, es deia a l'època, no?, dels 80, això. Quin tocata. Quin tocadiscos. Ens hem de remuntar molts anys enrere. No, escolta, i deixa'm ensenyar un detall que molts terrassencs ploraran en veure això, eh? Recording. Sí. Mítica botiga de discos. De la Rambla de Gara. De la Rambla de Gara, sí. Escolta, per què estem parlant de tocadiscos? Per què anunciem la visita aquí de Francesc Novell? Per què parlem de música? Doncs perquè dissabte es farà una gran festa a la Masia de la Tartana per recordar aquells anys viscuts i escoltats, sobretot, de Ràdio Club 25. I és per això que tenim el DJ Roman Armengol. Què tal, com estem? Bona tarda. Hola, bona tarda. I l'Ester Carrera, que la tinc allà lluny. Què tal, com estem? Bona tarda. Molt bé.
organitzadora, diguéssim, d'aquest gran festival, eh? Mm-hmm. Perquè serà un festival de gent, això. Bueno. No? Sí. Es preveu o no? Sí, bueno, diguem que serà una trobada. Una trobada. Sí. I com és que decidiu, doncs, un bon dia de dir muntarem una festa de Ràdio Club 25 per recordar tots aquells anys viscuts? Bueno, en un principi això va sorgir de la festa Remembers, que ja es fa des de fa un parell d'anys a la Masia, i, bueno... Va sortir després de la festa, no? Ja quan tothom anava content i alegre... Sí, no, bueno, entremig. I, bueno, com venien tots els... les viejas glòries, tots els que havien sigut els DJs i tal, doncs, bueno, els hi vaig fer la proposta i els hi va agradar i van dir, doncs, vinga, endavant. I amb el Xavi i el Roman, doncs, ens vam posar a treballar i fins ara. Exacte, és una festa que hi podreu veure el Roman Armengol, a banda de tota la gent que estigui convidada i que vulgui venir a la festa, que ara us direm com i de quina manera podeu aconseguir entrades. Hi haurà el Roman Armengol de DJ i el Xavier Martín, o Javier Martín, digueu-li com vulgueu, que no han pogut ser aquí, tot i que li hagués agradat molt estar treballant amb el programa Rucitis de 8TV. Però sí, tenim a Francesc Novell, que és una de les primeres veus de Ràdio Club 25. Sí. Fixa't tu. Sí, tu has dit viejas glòries, Esther, però estan, déu-n'hi-do, es conserven bé. Eh? Sí. Tenim la sort de conservar-nos. Venim d'una fornada d'una època bona, mira, escolta. No com d'altres, no? No, és veritat. És veritat. No. Ja. Almenys mantenim el cabell, ara no? Ara comencem a faltar, que aquí... Escolta, no, tothom recorda Ràdio Club 25, aquells jingles, no?, que tothom canta, però la primera sintonia era aquesta. Escoltem-ho. O de les primeres. Fundador, diguéssim, de l'emissora de Ràdio Club 25 és Josep Maria Frangino. Aquí podem saludar, que tenim a l'altra banda del fil telefònic. Ja veieu, aquí va entrant gent, eh? Hola, què tal, Josep Maria? Bona tarda. Hola, bona tarda, com esteu? Com estàs? Bé, mira, molt bé. Aquí, aguantant la pluja. Doncs mira, aquí estem amb el Roman Armengol, el Francesc Novell, l'Ester Carrera de la Masia La Tartana, parlant d'aquesta festa que tindrà lloc dissabte a les 11 de la nit, que no em dic l'horari, perquè si no es presentaran a les 6 de la tarda, no, a les 11 de la nit. Però escolta, com va ser això d'iniciar aquesta emissora de Ràdio Fórmula, o emissora musical, diguem-li així? Home, en realitat va ser potser la primera fórmula que es va fer, i fórmula autèntica, perquè en realitat va ser la primera emissora musical completament d'aquest país, i jo crec que l'única a través del temps, perquè recordo que fèiem música i parlàvem de música i fèiem butlletins informatius només de música. Per tant, va ser... Era una cosa que jo crec que faltava en el dial. Hi havia gent que no hi creia perquè deia que això érem quatre celebrats, que ens agradaven els concerts, però jo pensava que tota aquella gent que anàvem a concerts, que eren molts, no teníem emissora per escoltar un cert tipus de música i que segur que si la fèiem, doncs aquesta gent hi seria, i va ser-hi, ja t'ho dic jo que hi va ser-hi. I una de les primeres veus, ho dèiem fa una estona, el Francesc Novell, una veu de nena devies tenir, no? Sí, crec recordar que tenia 16 anys. 16 anys, imagina't. Ja, però ja era molt trempat, eh? Quin que dir. Ah, exacte, sí. Jo recordo un 1 d'octubre de 1979. Exacte, que és quan es van iniciar. Va ser la primera emissió oficial de Ràdio Club 25. I tu què vas dir? El primer que vas dir, Francesc? Clar, és que seria... Mira, tinc gravada a casa la cinta de caset, amb caset, la meva primera intervenció. No sé que ho recordes, en castellano, eh? En castellano, perquè en aquell moment se'l va dir en castellano. Què decías? Doncs deia, buenas tardes. caram, això és curt. Perquè, clar, en aquell moment no érem DJs, érem locutors, en aquella època. Més tard, sí que es transformaria tota... El Josep Maria Francino ha parlat de Ràdio Fórmula. Sí, era Ràdio Fórmula, però en aquella època no era Ràdio Fórmula. Ràdio Fórmula potser va arribar més tard, quan les exigències de les discogràfiques ens obligaven potser a mantenir un... Mira, aquí veiem unes imatges de... Aquí està ple de remembers, eh? El primer locutori, que era de 4 metres quadrats, crec recordar, al carrer Sant Pere. Era l'entrada de l'estudi de l'Ona Mitja. Exacte. On hi guardava la bola, és a dir, el bombo de les boles dels sortejos. A més, Roman, ha passat molta gent davant dels micròfons de Ràdio Club 25, no? Noms que ara són coneguts, com és el cas teu, o del Xavier Martín, o del Miki Moto, o del Carles Cuní, no podríem parar de dir-li llistat. Mira, aquí tenim el Francesc Novell a la fotografia. Estàs igual, Francesc. Sí, no he canviat, no he canviat. Estàs igual. Bé, digues. No, que ha passat molta gent. Amb tota la raó, vull dir que ha sigut, i ho sap tothom, i sempre s'ha reconegut que ha sigut una escola de gent que va començar allà, o emissores molt pròximes
diguem, a Terrassa, com podem mencionar també Mata de Pere Ràdio. I tant. Dels que ha sortit doncs, gent com el Pere Mas, que també jo, hi ha passat per Ràdio Club 25. També. Sí, sí. I vaja, que és gent que molta d'ella ha arribat a la televisió, molta d'ella ha agafat altres camins també en el món de la ràdio, i que ha sigut una bona escola i s'ha fet un bon planter allà. Clar, perquè sumar, Josep Maria, tota la gent que ha passat per Ràdio Club 25 seria impossible, no? Home, seria bastant complicat perquè, home, només han sigut més de 25, una mica 25 anys, però amb les diferents fases, doncs, déu-n'hi-do la gent que ha arribat a passar, sobretot al principi on combinaven també molt les veus de l'Ona i Mitja i l'FM, i per tant era molta gent la que passava per allà. Perquè tots, clar, tenim al cap, almenys jo, i amb algunes persones que he parlat al preparar aquesta entrevista, doncs el jingle que recordava l'emissora. O sigui, l'emissora la teníem al cap. Quan tu recordes l'emissora, la freqüència, és que és una bona emissora, és l'emissora, la teva de capçalera. Recordem aquella sintonia que feia així, aviam, del 95.2? Això, 95.2. Radio Club 25. I aquesta veu de Constantino Romero, que cada hora en punt deia Radio Club 25, són les 12. Bueno, amb la veu del Constantino, no amb la meva. Que és amb una fatal. Senyora veu, eh? Amb una senyora en veu. En condicions. Això mateix. Com va ser això d'escollir Constantino Romero per ser la veu, diguéssim, de Radio Club? Josep Maria. Ah, no sabia qui li preguntava. No, jo suposo que el Tino en aquells moments gravava moltes coses, suposo que encara devia estar a la cadena SER. I hi havia dues persones que es buscaven, que eren Tino i sobretot l'Estadella també, no? Per fer jingles i indicatius. I, bueno, devia caure la idea del Tino. El Tino, en fi, és una veu tan significativa, tan representativa, que si la podies tenir, doncs era un luxe. I se suposa que devia anar per aquí. I eren veus de referència de la casa, de la cadena SER, també, eh? Estaven allà fent programes. Sí, indirectament, i era un moment també per part del Constantino Romero, que estava en un moment que feia moltes hores d'antena de televisió. Tenia, evidentment, tota la història, les seves esquenes de doblatges inoblidables, vull dir que no tindríem prou d'estona per dir la quantitat de papers. Perquè és un luxe, eh? Tenir el clínic tot el dia. Doncs, Josep Maria, t'agraïm que hagis volgut intervenir també en el programa, que l'Ester deia, escolta, que ja m'ho ha dit per Facebook, volia ser una sorpresa, però ho ha estat igual, no, Ester, o no? Sí, i tant. Sí, eh? I tant. I vols dir alguna cosa, Josep Maria? Que l'espero dissabte. Oh, sí, ja et vaig dir que faré tots els possibles, tu saps que jo visc lluny d'aquí, més tinc bastantes complicacions aquests dies, però intentaré ser-hi perquè em faria metodologia a veure tothom. Escolta, Josep Maria, si vas, faràs de DJ? A mi m'agradaria veure'ls. No. No seria jo, diguéssim, el característic DJ, i més davant de gent com el Romà, en fi, el que hi ha per aquí és molt bo. Jo vaig ser un, diguéssim, gestor, programador, i vaig triar gent, amb això ho vaig sense pagar bastant, però molt. Tiraven, aquests en saben, són de debò. Jo recordo quan va néixer Ràdio Club 25 al 79, que Josep Maria Francino també feia de locutor i feia un programa que es deia Superhits, que s'emetia de 3:15 de la tarda a 3:15, una hora. Sí, em sembla que en feia una altra també que es deia Top Internacional. Sí. Perquè també ho feies tu, em sembla. Estàvem canviant, això ho veig més bé amb les programacions. Però bueno, el que també em passava molt bé era amb el Carajillo Estéreo, que el fèiem amb el Paco. Carajillo Estéreo. I després el Paco ja el va ser sol. Sí, amb el Paco Plaza, eh? No, Paco Leal, Paco Leal. Paco Leal, sí. I el Gato Carmelo. Els títols de l'època, escolta'm, ara ens els mirem i dius, déu-n'hi-do. Aquest m'ha agradat, eh? Carajillo Estéreo està bé, eh? Està molt bé, està molt bé. Doncs, Josep Maria, moltíssimes gràcies. Una abraçada des d'aquí. Escolta, t'esperem, ja saps. T'esperem el dissabte, Josep Maria. Ha sigut una sorpresa que ens teníem ben guardada per aquí, eh? Molt bé, macos. Una abraçada. Sí, per a tots i totes. Perquè això sí que ho fareu, no? Passareu llista, no? Tota la gent que vingui, no? Sí, sí, sí. Molt bé. Inexcusablement. Escolta, com ho han de fer la gent que encara no tinguin entrada, que estiguin allò despistats, que es fa una festa a la Tartana aquest dissabte a les 11 de la nit? Com ho han de fer? Home, la via més ràpida és que entrin a Facebook, busquin Festa Record Ràdio Club 25, s'hi agreguin o no s'hi agreguin, ja ho veuran que en el muro hi ha tots els punts de venda, Terrassa, Sabadell i Mata de Pere, evidentment. I veureu una pica baralla simpàtica i carinyosa de tota una sèrie de videoclips que penja el Roman, que penja el Xavi Martín, que penja el Cesc del Cafè Teatre. O sigui, allà hi ha una lluita constant, eh? Sí, sí. A veure qui pot més, eh?
Li hem d'anar donant vidilla, sense passar-se, però vidilla. Està bé. Si entreu al Facebook, com deia Roman, veureu aquests punts de venda, però per amistat, deixem-ho dir que en el Cafè Teatre trobareu també a la venda aquestes entrades a 20 euros. Serà una gran festa que reunirà molta gent. Jo no sé, Francesc, tu... Doncs ho tinc una mica complicat a l'agenda, però intentarem. Perquè ell és senyor ara, ja... Ah, tu també ho ets, ara, senyor. Escolta, anècdotes n'hi deu haver-hi moltíssimes, no? De grups que han passat, de cantants que han passat pels micròfons de Ràdio Club 25 en tota aquesta llarga trajectòria, no? Sí, que n'hi ha hagut, perquè esclar, va ser uns anys, almenys parlo jo per l'època que puc parlar, que vaig ser jo des del 86 fins al 95, doncs va ser uns anys que hi havia molt moviment, per cert, del que era el que es va anomenar doncs, el pop espanyol, i hi havia moltes visites, a part dels internacionals, però que sempre era més lògic de tenir gent més propera, que estava en promoció, i sí que hi va haver-hi bueno, tota la gent que treia discos gent, i passava. Clar, aquella gent que estava a primera línia, diguéssim, de dir, ostres, si fa res posava el disco d'aquesta persona i el tinc aquí al costat. Què us ho posava a vosaltres? No, era una experiència més molt positiva perquè te n'adonaves que era gent propera i quan més, diguem, ho entrecomillem, més important o més internacional o una posició més alta estava, te n'adonaves que era gent ja molt acostumada a la fama, que era molt senzilla, molt plana i molt agradable de tracte. També et podies trobar alguns, i ho recordaré, algú que era bastant desagradable, com el cantant dels Héroes del Silencio. També. Ara, diguem-ho tot, ara, aquí... Perquè s'ha de dir tot. El Bumburi era un personatge bastant prepotent, fins i tot mal educat. Perquè això t'hi trobes, no? Coneixes la persona i el personatge, no? Sí. Aquí també et passa una miqueta. Ells són fatals, són fatals persones. Aquí estan la mar de simpàtics. Però fora... No, que és mentida. Escolta, deixa'm dir una cosa. Sí. Ràdio Club 25 va néixer amb un tocadiscos. Sí. I va morir, malauradament va morir, perquè va morir. Ens va deixar ara no recordo exactament, fa poc temps. Fa poquets anys. Sí. Amb el tema del CD. El CD, el compact disc, que va néixer ara fa 30 anys. La setmana passada es complien 30 anys del naixement del compact disc. Més que res per demostrar com ha canviat, no? Com va canviar la tecnologia. I realment ja no va morir amb el compact disc, sinó que va morir amb el format digital, o sigui... L'última emissió va ser l'11 de juliol de 2007, de Ràdio Club 25. Bé, jo us he portat uns quants discos, perquè, clar, això també hi havia l'inconvenient que saltava el disc, no? Perquè, no? Això passava molt, no? O de dir... Ratllava. O vaig a fer un cafè, per no dir que vas al lavabo, sí. No? I deixaves una cançó una miqueta més llarga. No? Hi havia un long play de disc de vinil, long play de Mike Oldfield, el Tubular Bells, que durava com prop de 30 minuts, imagina't un... Sí. I de vegades hi havia algú que s'havia quedat adormit o s'havia anat al lavabo, i llavors s'acabava el disc i feia la sensació, clar, un minut de silenci, un parabrises del cotxe, saps el parabrises del cotxe? Sí, que va fent salts. Clac. Mira, aquest mateix. Mira, aquest mateix, sí, el Tubular Bells. No estava preparat, això, eh? No. Sí, sí. No, és que hem portat... El Sapat Mezzani també, eh? Però també. Fa gràcia perquè els discjòqueis de l'època, els locutors, ja tenien localitzats els long plays, eh? Els discos... Per què això? Perquè... Per escaquejar-vos. No, era... Tampoc era per escaquejar-se, home. Però de vegades... No. A vegades sí. Però has de pensar que estaves en directe, no hi havia coses gravades, quan hi érem nosaltres, esclar. I a vegades, doncs... podies tenir la necessitat d'anar a buscar un entrepà, diguem-ho així, veus. O anar a fer les teves necessitats fisiològiques. I, evidentment, no te les jugaves a que s'acabés un single de 6 segons i jugaves amb trampa, no? Això, Esther, sortirà, eh? Tot això dissabte ja ho veuràs, s'anirà comentant. A mesura que vagi entrant la nit... L'avantatge de discos com aquest és que no hi ha espais, és seguit, és de comença que s'acaba. Clar, la ràdio està renyida amb els silencis, no? Llavors, clar... Deixa'm dir una anècdota, ràpidament. Sí, sí, sí. Any 1980, època de transició política, recordem, 1980, el Carnestoltes a Terrassa i arreu de Catalunya es vivia com amb una gran eufòria, deixàvem enrere la dictadura franquista. Clar, jo estava al carrer Sant Pere, estava sol, era un dissabte a la tarda, i passava la rua del Carnestoltes pel carrer Sant Pere. I dic, em feia una il·lusió de veure-la enorme. Total, vaig agafar el Tubular Bells, estava jo treballant, vaig posar el Tubular Bells del Mike Oldfield, i me'n vaig anar al balcó del carrer Sant Pere, que ja no existeix les instal·lacions aquelles, i vaig veure tota la rua del Carnestoltes, que va ser... Devien dir, que pesado el locutor este que sempre pone el Tubular Bells. No, que sempre està allà.
Escolta, és fantàstic. Jo els he fet una selecció de discos que ja us ensenyaré, però sí que també es va formar, a banda doncs, que portàveu artistes i hi havia el fenomen fan, també teníeu fans vosaltres, perquè, Esther, amb aquests bozarrons, i tu tant, que havies escoltat Radio Club també, no? Sí, sí, sí. De dir, vull conèixer el locutor en persona, que llavors hi havia la decepció de tot locutor de ràdio, no? Que no es correspon amb la veu, no? Locutor o locutora. O locutora, locutora, sí senyor. Però en aquest cas no és el cas, eh? Però sí que passava, no? Que teníeu fans, també. No, i el bo que tenia després, quan es va fer el canvi del carrer Sant Pere, que els estudis van posar a la sexta planta de Gutenberg, clar, hi havia el que era la novetat, que era la peixera, i evidentment estava a Radio Club 25, a l'estudi número 1, és a dir, el de directe, estava just a recepció. I tothom, clar, es posava allà i només et faltava fer la cara de peix, perquè era la novetat. Però clar, la gent li feia evidentment molta curiositat de saber una veu, i a tots ens ha passat de petits, la sents i dius com deu ser. Et fas una imatge, una... Però venien. I després ve la decepció, venia una noia i deia, girava i marxava. No, a mi m'havia passat a Mata de Pere Ràdio, de una noia pobra que ens estava escoltant, va venir i diu, ets tu. Ets tu, sí, una decepció. A vegades et deia, t'imaginava d'una altra manera. No? Sí, noi, escolta, és el que hi ha. Mira, jo els he portat uns quants discos que jo no sé si sonant Bruce Springsteen sonava. Per exemple, no? Sonava. El Bordi d'Ocell, no? Sí, els Dire Straits també. Evidentment. Però aquests clar, són més, diguéssim, 80s, 90s, no? Aquests ja hauríem de seleccionar una mica, clar, perquè exacte. Els booms aquests ja eren molt... Booms, hi havia una mica de tot. Punxàveu booms? Sí, home, es punxava alguna de les cançons, clar, quan parlàvem de... un boom 7 o d'un boom 8, realment són cançons que ja havien sortit en mesos anteriors, eren recopilatoris, per tant, els que havíem considerat en el seu moment que valia la pena radiar i que vèiem que eren i que quadraven al nostre estil i a l'estil que li agradava a la nostra audiència, ja havien sonat, per dir-ho d'alguna manera. Clar, tenint en compte que va néixer el 79, 1 d'octubre del 1979, ja vaig néixer el 78, tenia un any, tinc poca memòria d'aquella època. Xavier Cugat sonava... No. Però us agrada la portada? No, sé, una altra cosa, sí. No, no ho sé, perquè mi, vosaltres com que sou grans... Era música internacional, sempre música internacional. Enrique Llana Tampoc. Per què no sonava Enrique Llana? No, perquè hi havia una directriu molt clara de música internacional. Ja. Podien haver grups estatals o grups catalans que, amb un toc pop, no? Top rock, però mai de música... espanyola, perquè ens entenguem. Escolta, i el grup que va passar per Ràdio Club, per exemple, en el teu programa, que diguessis, home, aquest el recordo perquè em va agradar moltíssim, quin recordes així? Home, recordo de grup d'aquí, de la gent més entranyable, i potser perquè es va establir una mica de relació personal, perquè eren moltes les visites que solíem fer cada vegada que treien disc, era amb el Javier Andreu, que era el cantant de La Frontera, a més, que venien tot el grup i era una gent molt maca. Això també en Gabinete Caligari, també. Es havia establert ja uns vincles així bastant d'amistat. I Miguel Bosé també he vist, eh? Miguel Bosé sí, també. Bastant, eh? Però va ser més ràpid. No... Ah, ja. Va ser més fugaç. Són gent ja potser molt més ocupada i no, potser les vegades no va coincidir de poder anar a dinar després o anar a fer un cafè o... Però un tio molt maco, molt... Això és veritat, perquè estableixes una amistat, no?, amb tota aquesta gent. Exacte. Deixa'm dir també el tema de la transició. Primer, les instal·lacions de Radio Club 25 estaven al carrer Sant Pere, un edifici molt antic, al ple centre de la ciutat. El trasllat al carrer Gutenberg, al costat de la Rambla, el fet d'estar a l'emissora amb una sisena planta, també va haver un distanciament per part de l'emissora respecte a l'audiència. El carrer Sant Pere era més viu, més calent. Quan la nostra audiència sabia que anava algun grup o algun músic... Es formaven cues. No, havia hagut d'anar fins i tot la Policia Nacional de l'època, perquè ara la Policia Nacional i vigilar la zona. Recordo, ja allà estem, que ara Josep Maria Francino no estigui aquí, no ens escolti, l'antic fa moment, el primer aniversari es va muntar una festa a les mateixes instal·lacions. Però, clar, no vam preveure l'èxit que tindria aquella festa... Es va desbordar. Vam haver d'avisar la Policia Nacional per evitar que hi hagués una aglomeració, perquè era ja una qüestió de seguretat. No? De fet, Francino deia fa una estona, a l'hora de muntar aquesta emissora de Radio Club 25, que era gent rara, no? Diu, millor aquesta gent rara, no sé com ho ha dit, però sí que és veritat que són raros. Els de la ràdio són raros, per això jo em dedico a la tele, perquè no soc raro, jo... Hi ha gent rara. I si no, veieu aquest vídeo que ens ha enviat el Xavi Martín, que estarà present el dissabte també a les 11 de la nit a la Masia La Tartana, amb aquesta festa de record de Radio Club 25. Mireu, està fatal. Hola a tots. El proper 9 de març, una constel·lació d'estels
estarà sobrevolant per l'entorn de Matadepera i concretament a Masia la Tartana, un lloc molt maco. Però, per més informació, aviam què ens diu aquest proper convidat. Es refereix a un altre convidat, perquè hi ha més, eh? Hi ha... Sí, sí. Xavi Martín estarà present amb sorpreses, crec, eh? El dissabte. Sí, sí. Sí? No sé si faràs algun tour roman, però sé que el Xavi portarà els seus amics. Són sorpreses i vindrà gent coneguda. Avancem un dels convidats que hi haurà a aquesta festa. Mireu, mireu. Més Xavi Martín. Hola, ¿qué tal? Bueno, ya me habéis reconocido, ¿no? Soy Jochen y por lo tanto vengo aquí para hablaros de esta fiesta que preparamos entre el romano, que es de aquí, l'Ester, que es de aquí, del tartano, bueno, de la tartana de Matadepera, donde vamos a rendir un tributo, que se ve bien este, ¿no? Un tributo homenaje al Radio Club 25. Toda la música, automáticamente el buen ambiente y... Bueno, es un fiesto entre amigos para pasarlo bien con la mejor música de todas las épocas y con actuaciones sorpresas, ¿eh? En esto entro yo bastante. Oye, mira este, mira este. Solo 20 urilios, ¿eh? 20 urilios para pasarlo de miedo en una noche fantástica el próximo 9 de marzo, como estamos explicando, a partir de las 11 de la noche en el Tartana de Matadepera. Matadepera, ¿eh? En el entorno vamos a pasar algo de miedo, ¿eh? O sea que no te lo puedes perder. Este es uno, no faltéis, ¿eh? Fiesta Radio Club 25 Tributo en Masia el Tartana. Hasta luego. Bueno, no sé si queda clar que la festa és aquest dissabte a la Masia de la Tartana, perquè ho ha dit sí. Vegades, eh? No, i si fa falta ho traduïm. És un llenguatge molt Masia especial. Masia de la Tartana. O sigui. Jo crec que, mira, un canvi de nom estaria bé, la Tartana, o no? Perdria l'essència. Home, ara no me'l canvis. No, no, és veritat, és veritat. Un bon lloc, eh? Per ser un bon lloc per celebrar aquestes festes, i ho dic a consciència. I tinc ganes. Jo hi seré, el Francesc no hi podrà ser, però se'n faran més d'aquestes festes de Radio Club 25? Està previst, això? Home, en principi és algo que queda una mica en l'aire. Uh-huh. Les festes quan tampoc és un producte per abusar-ne, ni molt menys. És algo doncs, que hem pensat amb l'Ester i amb el Xavi doncs, de fer-ho, un tribut i tornar-la a recordar, perquè va ser algo molt important per Terrassa i evidentment per Catalunya. I pensem que no ens ho hem plantejat si en farem una altra o no, però vaja, que no és algo per anar a fer un concert ni una gira, ni molt menys. Ha sigut una cosa molt puntual i que es fa amb carinyo i ja està. Vull dir. El que sí que és veritat, i ens ha servit d'excusa també per parlar de la història de Radio Club 25 i per també donar a conèixer que era una emissora que hi havia a Terrassa, que molta gent es pregunta, però estava a Terrassa, estava a Barcelona, on estava? De fet, va néixer, en aquell moment, quan va néixer, les freqüències modulades no existien a Espanya, però eren vaja, simbòliques. Eh? La ràdio en aquell moment era la ona mitjana la que manava. Tenir una emissora d'FM era un complement, comercialment no donava de si. Es va aprofitar el segon canal de Ràdio Terrassa, en aquell moment es deia Ràdio Terrassa, segundo canal NFM, que només servia per donar partits del Terrassa de futbol i per doncs, fer la mateixa programació que l'Ona Mitjana, i llavors va ser quan va néixer Ràdio Club 25, que va ser en aquell moment era una idea totalment, com ha dit el Josep Maria Francino, descabellada no hi havia cap emissora, no només a Catalunya, sinó a nivell d'Espanya, que oferís una programació musical les 24 hores del dia. Getting better now.
Johnny ain't no saint, just pure pollution. Got no place, no face, no solution. Johnny can't forget, we'll never let go. Molt bé, doncs ja hi som, ja som, i mireu quin llibre més gruixut, però que passa molt bé. Són més de 500 pàgines el que hi ha en aquest llibre, mireu, mireu, sí, sí. I són escrites per David de Pedro, autor d'aquest llibre, i on, sí, efectivament, en el sumari en parlàvem, parla de la maçoneria i l'església, en aquest cas, més centrada en l'Opus Dei. Saludem-lo, què tal, com estem? A l'Oriol, què tal? I benvingut, i enhorabona per aquest llibraco, eh? Moltes gràcies. Que, per cert, primer, ara parlarem de l'argument, però primer va sortir en digital, en format digital, i després es ha decidit anar... I ho vaig fer en paper. Però normalment es fa al revés, no? O... És que tot està canviant ara, sí, amb aquestes dates ja ni les editorials... segueixen el mètode tradicional. A vegades, quan volen saber qui és un escriptor que els hi pot anar bé, miren quins estan triomfant en format digital i el mateix després li fan la proposta. Vull dir que tot està canviant. Per tant, és un llibre que trobareu a l'Amazon, eh? Sí. Si us el voleu descarregar, i a més també ja passarem a la pàgina web i a un blog del David. Vull dir que estàs a tot arreu, eh, diguéssim. S'ha de fer, mediàticament s'ha de treballar tot això. I això és donat al teu ofici, que et dediques al tema del màrqueting, publicitat, perquè clar, tu no escrius normalment. No. De fet, tot el tema empresarial que conec per la meva trajectòria professional l'he aplicat a la novel·la. Vull dir, tot el tema és el que s'ha de fer per posar-la a la base a tothom, i sobretot amb el tema de David de Pedro, que és el meu pseudònim, per posar-lo fàcil a tothom, que em pugui localitzar bé a Google. Vull dir... Per què no et dius David de Pedro? Em dic David Pérez. Varia una mica, varia una mica. De fet, Pérez significa hijo de Pedro, vull dir que mira, no ja me n'he anat gaire d'allà, no, l'època feudal... Els... Mira, tot relacionat, fixa't tu, amb el tema de l'església... Tot aquella època. Escolta, nascut a Girona, és per això que s'ha entrat aquesta novel·la en allà? Sí, perquè com que sempre hi ha molts llibres que estan ambientats a Barcelona, això, dic, Girona té un encant
especial. I tant. Per què no allà? Bueno, ja ho diuen, no? Girona enamora, no? Sí, sí, ja ho diuen, no? És el lema. Bé, doncs explica la història. Clar, hi ha dos protagonistes, és una novel·la, tot i que jo crec que la ficció queda molt enrere. Toca més el tema real, no? Que és el tema que potser has investigat més, que ara en parlarem, però es centra en la història d'Òscar García, que és un gestor, no? Que coneix l'Helena Cos, que... doncs està vinculada en el món de la perfumeria, i a partir d'aquí es crea un vincle perquè l'Helena Cos justament és líder, no? De... ho dic bé, no? Dels francmaçons, sí. No? I es volen introduir a Espanya, sí. És així? Bueno, de fet, ja estan, en aquest moment ja estan introduïts. Ella, al ser la vídua del gran mestre dels francmaçons, pues, s'ho troba una mica de tot així de cop, i bueno... les dones, per norma general, no estan molt ben vistes, ara ja cada vegada més, però inicialment no estaven molt ben vistes dintre de les logies masòniques. Llavors això fa que ajudi a crear una lluita de poders interna, mentre es crea un cacau amb l'Opus, perquè, clar, hi ha una informació... Hi ha tota una sèrie de descobriments que a l'Opus no li interessa que es desvetllin, o sí? En principi no sap el que hi ha, i llavors lluita, primer per esbrinar-ho, i després... en funció de lo que hi ha, decidir per un camí o per un altre. És, diguéssim, podríem dir que hi ha molta intriga, que és el que fa enganxar, no? D'aquesta novel·la, no? Que dius, ostres, a veure què passarà, a veure on em portarà, no? Però sí que hi ha molta història real d'investigació, com dèiem, sí, no? Sí, sí, està documentada, perquè aquí hi ha dos línies. La part històrica, que són trets històrics que van passant i que... i que estan documentats, pues, amb el passat, els orígens de l'Opus, dels maçons. Els maçons, per exemple, surten al segle XVIII, però hi ha gent que també els vincula als templers. Llavors, a mi m'anava molt bé, perquè a l'època dels templers... si coneixes els orígens. En el segle XIII, precisament, es van anar a liar a l'Església amb en Climent V i el rei Felip IV, per cremar-los, per matar-los, per desposeir-los de les seves riqueses. Imagina. Llavors, clar, ara anava bé que tornessin a ressorgir com a maçons i que tinguessin una guerra que tenien pendent de fa molts segles amb l'Església. Aquests temes, no sé per què, agraden, no? És com allò del Código da Vinci, totes aquestes novel·les que, doncs, agraden i són èxit. Potser l'has traslladat aquí perquè sigui un èxit o perquè realment t'interessa, o... que ets un viatger aventurer, sobretot. Sí. Sí, sí. I no sé si va per aquí tot lligat. Bueno, el tema dels maçons sempre és una cosa que m'ha atret molt, i llavors, però és en general. No era tan... Sí que quan l'he treballat pensant en el client, en el lector, perquè... No, el client. S'ha marxat aquí, eh? No, aquí però, bueno, que no deixa de ser un client. Sí, sí. Amb el lector, perquè s'ho passi bé i trobi totes aquelles coses que li agradaria trobar en una novel·la. Llavors, inclús el format de la redacció està pensat d'una manera original per això, per enganxar, perquè són 500 pàgines, i si són... lentes, es faria molt difícil de llegir. La revelació de Qumran, que es basa en aquests manuscrits de l'any 1947, no? Que es van trobar amb unes àmfores, uns pagesos, uns cabrers que estan per allà, de casualitat, es van trobar aquests manuscrits, que n'hi havia un centenar, potser? No, hi havia cap a 700 i pico, 700. I encara estan... encara per no saben el que posa, sí, perquè estan molt esmiculats, els atrencaven per vendre'ls a millor preu, I clar. Quina importància tenen aquests manuscrits? Perquè la gent... Perquè tenen una antiguitat de 2.000 anys. Vull dir, era quan estava Sant Joan Baptista... Per tant, trobem una altra versió de la Bíblia. Sí. O la versió autèntica. Bueno, clar, la Bíblia, i és el que posa aquí, i és el que el lector pot aprendre, i és que hi ha una sèrie de revelacions que el que no estigui molt posat amb l'Església es pot sorprendre, perquè aquí pot veure fins a quin punt l'Església pot arribar a manipular. No? Llavors, bueno, doncs aquí es parla d'això, que ells mateixos ho ensenyen en els seus seminaris, vull dir que no és res de l'altre món, però ho han descartat. Llavors, per la gent de peu, pues, clar, de moment tenen una sola versió, perquè l'altra no la publiquen, que són els textos apòcrifs, no? I aquí els descarten. Que tu no ets una persona creient, o no consideres creient? No pas amb la religió. I ara ho ets o no? Després... No. Bueno, ha reformat una miqueta, però en definitiva, aquí que a vegades em diuen que si surt a l'Opus seran els dolents. Bueno, Opus, maçons, és igual. Sempre és el tema de la corrupció del poder, i això ho veiem en els nostres dies. Vull dir que aquí és el que... Però tant als mitjans de comunicació, sobretot, sempre s'ha parlat que hi ha temes que no es poden tocar, com per exemple, un d'ells és la religió, tot i que
ara es toca tot i se'n parla obertament de tot, no? Però sí que és un dels temes sempre delicats. Això t'ha suposat moltes crítiques per part dels maçons o de no, dels maçons de l'Opus Dei? Dels maçons no. De l'Opus Dei, doncs. Bueno, crítiques encara tampoc, però sí. Bueno, estem sí? pendents de parlar. Sí, sí. Però bueno, són... No, de moment encara no. Tampoc dic cap cosa que no sigui veritat. És a dir, hi ha la part de ficció, però la part històrica són coses que tothom pot trobar, vull dir que tampoc no és que... Perquè sé que t'has documentat a mitges forenses, inclús, sí, no? Sí, la part policial està contestat amb un intendent dels Mossos d'Esquadra, perquè, clar, aquí hi ha moltes interconnexions. Comença a Girona, però després passa a Nova York, a Estambul. Llavors això fa que policialment sigui difícil de saber com funciona. Llavors em vaig entrevistar amb ell perquè m'ha fet una miqueta la llum. I el tema dels assassinats amb la policia científica dels Mossos d'Esquadra. I un metge forense. I t'hagués agradat documentar-te de la mateixa manera que ho vas fer amb ells, doncs, amb els membres de l'Opus Dei, que t'haguessin informat? O no tenies cap mena d'interès d'arribar a aquest extrem? Inicialment ho vaig valorar, però després vaig pensar que no, perquè podia limitar la meva creativitat. Perquè després no em volia sentir responsable de que diguessin és que has transversat tot el que t'hem dit. No, jo faig la meva creativitat, faig la meva història i, bueno, i ja està. Però, vull dir, quan tu estaves escrivint, eres conscient que escandalitzaries a més d'un... Això segur, perquè, bueno, no estan, a vegades l'Opus Dei o l'Església, i ho veiem cada dia amb les notícies, estan tan limitats amb els seus punts de mira que per poca cosa que jo posi aquí i que per mi no em sembli que sigui una cosa que pugui arribar a escandalitzar, realment ells s'ho prenen així. Fixa't tu que ara tots estem pendents aquí, a veure si desvelles alguna cosa que estaria bé, eh? Que desvellessis algun d'aquests misteris o secrets que intenten tapar o que tu desvelles en aquí la novel·la. Bueno, és que... Perquè, clar, el ser novel·la no ens acabem de creure si és real o no. També, això també és cert, eh? Sí, però jo crec que quan comences a llegir, i a més la part històrica ja ho comences a veure, llavors et crea aquell dubte. I llavors, a partir d'aquí, vols contrastar i vols mirar. De fet, el lector, jo crec que comença a llegir i he intentat que en cap moment sàpiga què és el que pot passar. I al final és un ritme trepidant perquè inclús... No et diré més. No diguis més, però sí que és agraït perquè hi ha diàleg. Sí, eh? Sí, sí, el 70%. Que normalment amb aquestes novel·les perds el nord, ja no saps qui és qui. No, és veritat, hi ha molts personatges. A mi em passa, quan agafo una novel·la d'aquestes llargues hi ha un moment que em perdo, ja no sé on estic ni on... No, i per facilitar això, perquè surten 28 personatges desenvolupats, he intercalat un flashback d'una pàgina i mitja entre capítol i capítol, que després en el sumari estan tots, i això fa que aquelles persones que diuen, hòstia, i aquest qui era? Doncs pots anar a l'índex... Que llavors et torna. Això per un costat i per l'altre, perquè a partir del capítol 8, els capítols els fragmento en petits capítols i surten tots al mateix temps, amb les diferències horàries corresponents i tot això. Això fa que el lector, contínuament, encara que no digui res rellevant, té frescos a tots els personatges.